Pues hace unos días del 11 Open Nacional de cadera de ruedas fenomenal y hoy en la sección de Sport, que toca Pascual García, pues ell ens ha portat al president d'este Open, que és Miguel Ribés. Què tal, guapos? Bon dia. Hola, què tal? Bon dia, Susana. Però sí, l'ha portat, no l'ha deixat descansar a Miguel Ribés, perquè ell és el president del club i director de l'Open, i que la feina no se l'ha acabat en tot el cap de setmana, però la meva quedarà, doncs, s'ha fet possible que estigués així, per a contar-nos tot allò que estava al voltant de l'Open, com es va acabar en la jornada del cap de setmana, dissabte i diumenge. Per això tenim així a Miguel. Puc dir-vos i puc dir als nostres telespectadors que va ser un èxit. En la gala ja vam poder veure la qualitat que hi havia de jugadors de tenis en cadira de rodes. Sols n'hi ha 40. En Espanya, tot Espanya, 40 jugadors. La meitat estaven de Pasqua. I l'altra meitat estaven al Mustafa. Més de la meitat de jugadors, però jugadors professionals que estan en l'elit del tenis en cadira de rodes, es va convertir en Miguel i estaven en el Mustafa. No era així, Miguel? Va ser així. Dir-vos que no sóc l'11, és el 21, el torneig, que portem ja 22 anys fent el torneig. I a més que tenien 15 jugadors, la veritat és que llevant dels 3 primers, del quart en avall es tenien pràcticament a tots. El nivell ha sigut impressionant i ha sigut un torneig molt bonic i molt valoratiu en el tema esportiu. A més, els que han guanyat el campionat no sempre han sigut de la comunitat valenciana, perquè, per exemple, en el 99 va ser Juan Gramaje de València, 2002 a 2005 va ser Álvaro Llobre de Galícia, un altre d'Aragó, Catalunya, Andalusia, Astúries, La Rioja, Múrcia, etcètera, etcètera, vull dir, que participen de tota Espanya. De tota Espanya. Nosaltres hem tingut gent de diversitat funcional que han vingut a Canàries, és a dir, que han tingut pràcticament totes les comunitats d'Espanya. I la gent és el que diu, que aquest és un torneig que el consideren com a molt familiar i que se porten molt bé en ells, i per aquest motiu prefereixen vindre a aquest que la meva d'altres. Entonces, és un orgull. El comitè organitzador i la junta directiva que presideix en Miguel Ribés està sempre al costat d'aixòs jugadors. El que vol la gent és que hi hagi carinyo, que hi hagi amistat. I es veuen com si vingueren 4 o 5 dies de vacances als xerres valencians i concretament al Mustafa, tot el que fan. Però són autèntics cracs. Jo que he vist competir, si comptar-ho i no veure-ho, no sabria comptar-ho, no? Hi ha que veure-los allí i l'amabilitat que tenen, que són uns més. Jo vaig tenir l'ocasió, com tots els anys, de presentar la gala d'aquest Open de tenis. I també està en aquesta edició, Miguel, novetats, no? Com hi haurà una jueza nova de cadira. Sí, tenim una jueza nova del torneig, que és Natalia Saiz. Tenia també, perquè n'hi ha molt més que necessites tindre un juez adjunto, que era David Morán, que li vau fer una entrevista a vosaltres en el seu moment. Més de veig ara en l'hotel, que era en l'hotel Barton. Sí, en l'hotel Barton. L'hotel Barton, sí. I després, el diumenge, quan se feien les finals, sobretot individuals i dobles, se solen arbitrar. I la gent el que valora molt és que, a més que n'hi ha àrbit, nosaltres el tenim en altaveu, se sent les pilotes, tenim els nostres marcadors, que la veritat és, per ells és molt gratificant, veure's com van, no tindre que estar pendent del resultat, i entonces són coses que vas intentant fer millores d'any a any. I també hi ha que comptar que la climatologia també va fer acte de presència a les instal·lacions del Politécnico, crec que és la gent darrere, ha hagut pluja, ha hagut d'ajornar-se alguna jornada i en aquesta ocasió ha sigut tot sol i gaudint del que és el torneig, Miguel. Aquestes jornades que han tingut, igual divendres, dissabte i diumenge, la veritat és que ha fet molt bon horatge. El dissabte són xis que, per exemple, n'hi havia que mos dia que no havia provat mai una paella popular, que no havia provat mai. Fèiem una paella popular per recoger pelotes, per jugadors, organització, pares de recoger pelotes, que com hi ha xiques que són xicotets, tenen que acompanyar-los i tenen que quedar allí. La Teresa que tingueren, que va ser una xica també una meravella. La xica deia que, és la modèstia, però diu que no havia anat a un event així tan organitzat com el nostre. Pasqual, t'acabem de veure per ahir també. Sí. Va ser el presentador. Ell i Vicent Cucarelles, dos. Volia dir-ho d'una manera, no me'n recorde
mantenedor. Deixa de cerimònies, sí. Com se diu? No, el no sé què de cerimònies. Sí, el mestre, maestre de cerimònies. Maestre, maestre de cerimònies. Sí. Ja ho has dit. Mestre de cerimònies. El senyor director m'ho ha xivat, que a mi no m'eixia la paraula. Ell ho sap, perquè com ha vingut també alguna vegada que altra, el director a la gala, pues, sap el que és aquesta gala de l'Open de tenis, que per cert va estar molt bé, ja és la veritat, en les autoritats de futbol, el regidor d'esports, després el que està dient de la paella, tenen un bon paella, jo estava invitat a aquesta... Tu estaves que aprovava l'or de la paella? No, estava invitat, però tenia feina també per estar a casa, que vaig anar a fer un partit de futbol sala i no vaig poder complaure a Pepe, que és el paeller oficial, que va estar aquí. D'estar allí tirant en companyia de jugadors i en companyia de l'organització d'aquest torneig. Va ser una pena, però a voltes pues, no hi ha feina. Pepe, igual com Miguel, ho comprenen quan tu no té feina, té que estar en altres activitats que no siguin aquestes. I com quedaren? Qui guanyà? Com pues quedaren guanyà, les partides? Guanyà Cisco García, que va ser un xor andalús de Córdoba, tinguem la peculiaritat i l'anècdota de turno, com sempre. És un xor que treballava, no puc estar present en la gala, m'ho va dir que per favor, que passàvem a replegar-lo perquè venia en tren, venia de l'AVE. Ho enviarem també pues, un altre amic de l'organització que se va brindar anar a replegar-lo. I quan s'acaba l'event, pues, s'acaba tard, perquè les partides van ser el que estava dient Pasqual, han sigut molt competitives, i acabàvem entre unes coses ja a tres bordes de la vesprà. I ell se n'anava a l'AVE a Córdoba i se n'anava a les 5 de la vesprà i n'hi havia que dinar. Entonces dic, controla-nos l'horari, que si no, dic, jo personalment te portaré, el vas portar jo personalment, la meva senyora i jo el vam portar perquè no volien que arribara tard al tren i a mi aquestes coses no m'agrada donar-les a ningú, preferís fer-ho jo personalment. Per si a cas passa alguna cosa. La responsabilitat, diguem, entre cometes, encara que sigui de l'organització, és meua com a director del torneig i vas brindar a dur-lo i encantat. Una mica li pensa que s'acaba un Open com este, que per lo que estem en vist, per lo que sabem, i estàs dos i per a contar algo que nosaltres no sapiam, quan tens un event com estos bé, et dona ganes de preparar ja el pròxim, no? Me te dona ganes de preparar el pròxim, i encara te dona més ganes quan ve el jugador de turno que s'ha anat tan a gust que s'ha deixat la caia de rodes en el club. Això ha passat. Això és una anècdota, eh? Això ha passat. I aquest mateix xic que estava entrenant ahir, un company d'ell li va deixar la cadira, me va cridar a mi per telèfon, diu, ja t'arreglem perquè passen a repelar la cadira, diu, i si vols ja me pots apuntar a mi i al meu company per l'any que ve. És un orgull, ja té la cadira preparada per la pròxima edició. Això és un orgull, de veritat, que tota la gent ha tingut molt bons contactes amb tots els jugadors. Vingué també el president de la federació, Antonio Martínez Cascales, va fer l'entrega del trofeu al campelló, i la veritat és un orgull. També tenim l'ajuda de la federació de tenis. En la gala on estava Pasqual vingué també la secretària del president i un directiu. Estava compartint amb nosaltres, va parlar, i la veritat el xic estava molt content de veure l'event que portem tants anys i que siga sempre, sempre, sempre continu. Que no hagin tingut ningú paró de tornejos. És que va creixent, no? Sí, sí. Sí, però és que tingueu en compte que és el que deia Pasqual. En Espanya n'hi ha 40. N'hi ha 3 o 4 que juguen a la selecció o juguen campionats internacionals. Sempre se procura que en setembre nosaltres ja marquem fecha per aquest torneig. I sempre aprofitem el fin de setmana de Pasqua perquè si no tenim recoge pelotes, perquè aquesta gent agraeix molt tenir recoge pelotes en la pista. Agraeix molt, de veres. És una de les coses que quasi ningú torneig ni tenen i que en Almussafes sí que ho han tingut, i és que ho han tingut de sempre. Per lo menos portarem, des 21 anys, per lo menos portarem 10 o 12 anys ja en recoge pelotes, que són els xiquets que vingué Pasqua a principi d'any a firmar-los en el que són els xiquets que van a l'escola. Això sí que ja, com venero, ja te pregunten quan te l'han fet el torneig. Això és un orgull. Són xiquets que van a l'escola de tenis. A l'escola de tenis, claro, claro. Van a l'escola de tenis. Entonces, la veritat és que ells no s'hi tinguin que preocupar de replegar els bolets, doncs és també un avantatge per a ells. I els xiquets estan tan contents i orgullosos, no? Els xiquets encantats. Sí, a més tenen a David, que és el director de l'escola, que això és un autèntic crac, ha millorat, li ha donat una categoria més al club de tenis de Almussafes en l'escola. David Morant. David Morant. Té també una altra... Estan en una escola de tenis que es diu Moretenis, que estan en l'aeroport de València, Manises,
i nosaltres ja teníem contacte amb ell perquè ell ha sigut jugador del nostre club. I entonces, ell i Natàlia, els dos havien muntat la seva escola de tirant mentre comete competició i la veritat és que s'ha notat molt. Ha canviat molt la cosa, des del dia que vingui Pasqual avui ha canviat. Ha canviat molt. La veritat. Ha canviat però fa bé. Claro, ja ho vam dir des del seu dia, que canviava per bé. Ha canviat per bé, Miguel, que és el més important. En canvi és un club i... Podem dir que en setembre, quan vingui Pasqual, les xiques tenien un nivell i ja tenim dos xiques que han seleccionat la Federació Valenciana de Tenis per veure quines eren els millors xiques de la comunitat. Entonces això per a nosaltres és un orgull. Clar, clar que és un orgull. Claro, claro, que és un orgull. Pel club i pel poble, no? I per Pasqual també, que està ahí entrevistant-nos i està ahí clavai. Representen això. Però que no s'acaben les activitats del club de tenis al Montxafes, Miguel, perquè a la volta del cantó ja n'hi ha un torneig que jugar. Sí, n'hi ha un torneig que jugar, però és que no n'hi ha un, és que tenim tres. Estem en... Jo dic que no hi ha tres. En guany, per exemple, tenim molts equips de gent ja major que estan jugant amb veterans. Per cert, estem ara en la categoria de veterans més 60, que estem en semifinals de la Valenciana. Sí que dir que els equipos que tinc del club, tots els equipos han arribat a semifinals. No ha passat ninguna, però bueno, ens conformem en que hem arribat a semifinals. I ara, a partir del 18 o el 19 de maio, es comença també veterans més 50, que també tenim un equip ahí. I després ja el que anem a fer és un campionat Villa de Musafes, que ja serà el sext Villa de Musafes Open Nacional, que se sol fer la primera setmana de juliol. Ah, doncs això està ahí. Sí, que competeixen tots els millors clubs de la comunitat valenciana, igual en majors de 65 anys que ara en l'Open. Jo com es seguís i m'envia tota la informació per això ho sé. Algo més que vulguis afegir, eh? Sí, nosaltres hem arribat a semifinal perquè vam guanyar un club com és l'Sporting. L'Sporting és un dels clubs prou importants de València. I entonces hem arribat a la semifinal, és un orgull ara veure en compte qui mos toca perquè encara juguem la prèvia en un altre rànquing de la competició i veurem aquí mos toca i després començarem més 50 i després també nosaltres en festes amb Musafes també fem els nostres campionats locals. El dia de la gala de l'esport local també sempre hem invitat a Pasqual des de part del club de tenis perquè per nosaltres ha sigut un orgull que vinga i que mos acompanyi. En una gala normalment hi ha 500 o 600 esportistes, ha estat ell amb nosaltres i encantats. És que Pasqual és molt Pasqual, eh? Pasqual és molt Pasqual. Sí, si m'inviten estaré encantat d'acompanyar-los també. Que per cert ha sigut passar el diumenge el seu cumpleaños, el seu aniversari, Pasqual, eh? El pare del Cleitanes el felicitem nosaltres també, que em faig amb els meus. Bé, Pasqual, t'espera com... Més coses més, passant al futbol que està pròxima temporada, ja entrarà en vigor el 18 de setembre, canviarà el format de la Copa del Rei. És una bona notícia perquè resulta que entraran els 20 equips de primera divisió, això és una notícia fresqueta, els 22 de segona divisió A, 28 de segona divisió B, i després en tindrem 32 de tercera, entraran tots els campions de tercera divisió, els 4 equips que juguen la semifinal de la Copa Federació, i és i els 14 millors subcampions, és a dir, que va ser un formato a un partit, igual que es fa en Anglaterra, que el guanyador es queda i el perdedor ja se'n va de vacances. Però això serà la pròxima edició de la Copa del Rei, serà en aquest nou formato. I per dir-ho, doncs també que les xiques del Futbol Club Barcelona, el futbol femení que està en auge, en aquesta ocasió ha arribat el Futbol Club Barcelona a la gran final de la Champions femenina. Per primera vegada en la història del futbol femení és una bona notícia, eixa, Miguel. I per tant, també, que avui hi haurà Champions. Avui, qui juga? Avui juga el Tottenham i l'Ajax, i demà el Tottenham anglès i l'Ajax holandès. Volia que ho pronunciarés. Que a mi em passa el mateix. I després, demà serà ese Liverpool, Barcelona, que són els 4 equips que juguen la semifinal, i el València també en l'Europa League farà el dijous davant de l'Arsenal d'Unai Emery. A veure si el València davant deixa que fora entrenador del València Club de Futbol, mos amarga les semifinals,
esperem que no sigui així. Si passa, va a la semifinal, no? O com està? No, no, és el doble partit. El primer partit es jugarà en Anfield, en Anglaterra, i el segon es jugarà el partit de tornada, es jugarà en València la pròxima setmana. I els guanyadors dels dos equips, del Tottenham i l'Ajax i del València, el València-Arsenal, els dos guanyadors seran els que jugaran la final de la Copa de la UEFA. Ara juguen la semifinal i qui guanya de cada partit passen a la final. Passen directament a la final. I després també en xiques, l'Atlètic Madrid i la Real Societat jugaran la final de la Copa de la Reina este proper diumenge. També les xiques, no sols ha arribat el Barça a la final de la Champions, sinó que al final de la Copa del Rei també estan ahí les xiques, les fèmines. Les fèmines al poder. I tinc a la nostra càmera que riu quan parla de... Claro, quan parla de fèmines. En la primera divisió tenim el Barcelona i el campió de Lliga, a falta de tres jornades per a que acabi la competició. I ja és campió, no? I és campió, sí. Ara passa... Era perdre l'Atlètic, si perdria l'Atlètic ja era campió, o guanyar ell? Guanyar ell, guanyant contra el Llevant Unió Esportiva, contra l'equip de Paco López. Però és costar, eh? És costar, sí. El bon amic Paco es va posar al dia i va apretar, eh? El tècnic de Silla. La gran persona és el tècnic de la... I una altra notícia, que la pròxima jornada que jugué el futbol sala al Girani Tidó en el pavelló, ja jugaran en aficionats. Han estat dues jornades que hem estat a soles. Este dissabte que vaig anar a fer el partit soles hi havia 8 espectadors, entre ells. Directius, presidents i l'alcalde de la ciutat, entre tots, n'he fet 8 a la pròxima jornada. Però és que era un cap de setmana complicat, entre les eleccions, la Pasqua, era complicat. No, és que no podia entrar gent. Ah, no? No, no, estaven castigats per la Federació Espanyola de Futbol i Futbol Sala, perquè hi va haver uns insults, uns altercats, és el que va posar l'àrbitre quan es va jugar el partit per falles. I es tancaren dos partits al camp sense poder entrar públic al pavelló. Soles la premsa i persones autoritzades podien estar dins, no podien estar més. I la pròxima jornada, que es jugarà així, com davant del Sant Joan, ja podrà jugar el Niti d'Alzira en el seu públic, en el Palau d'Esports. Les dues últimes jornades, l'equip que és líder actual en aquesta segona divisió B del futbol sala espanyol. Jo us comento una cosa, aquestes mesures estan molt bé perquè un poc els pares o el públic s'atenguen també a les conseqüències de discutir o no discutir i renyir i no renyir i tot l'espectacle que munten que no és gens agradable. No, no, hi ha que fer el fair play. És que jo no ho entenc. Tu eres... Jo a mi m'agrada en el tenis, tu pots aplegar res i no sense ningú. Tu pots animar el teu equip, animar el jugador o el que sigui. El que no es pot faltar és el respecte a les demés persones. Hi ha que respetar-nos tots. I algun dia tindran que posar fi a això, no? Quatre gamberros que embruten el deport, que embruten en totes les competicions. I algun dia tindran que les federacions diguin, cabrers, hasta si m'arriba. Com el Madrid va tirar els locos aquests que eren, el Barcelona també ho ha fet, el València també ho ha fet, i hi ha que llevar-los de la circulació. Això no pot ser que vagin per un partit de futbol 1.000 policies allí. I qui és que anava a fer? Deia porra. Algo que és... En el siglo XXI això no pot ser. No pot comprar, no pot. T'empades. No, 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 és que és de bé, m'empades, perquè a mi m'agrada anar a veure el futbol. I que la gent anime i que gaudisca del seu equip i dels seus colors. Em pareix perfecte. Però d'ahir, a faltar-li el respecte del costat, doncs no em pareix bo. Ni en el deport, ni en la política, ni res. Ja que si volem un país lliure, democràtic i que compartim totes les idees, ho hem de respectar tots. No podem anar pel carrer fent a l'Índio, però que els índios ja fa molts anys que s'han acabat. Miguel, nosaltres li donem la raó, eh? Sí, nosaltres li donem la raó. Pasqual està més enterat que nosaltres en l'efecte del futbol. Bueno, també direm que en la regional preferent ja tenim, anem dient ja, els primers campions que tenim, tenim el Recanvis Colom de Catarroja, que matemàticament és campió de Lliga de la regional preferent en el grup segon, el grup tercer, que és on estan els equips de la Ribera, en Càsqueda. En primera regional tenim el Godella i el campió, i en el grup quart i en el grup tercer tenim el Benimar. Direm que també està a punt el sueca d'o de guanyar o quedar-se fora
fora en esta temporada. Van a passar moltes coses en este cap de setmana i segur que la pròxima setmana, en l'últim minut i en els programes de Susana, pues, tindran vostès tota la informació completa de tot el que ocorre en el món de l'esport. I què està passant en l'handbol? L'Alcúdia com va? Que ara va guanyant? L'Alcúdia jugarà els dies 10, 11 i 12 el play-off d'ascens a la divisió de plata. I ho farà en aquest sector, serà en Gavà, en terres catalanes. Allí us vas parlar els sectors, estaran els catalans, el millor estan els balears i les valencianes. A veure si se'n venen de tornada en l'ascens en la butxaca. Anem a esperar a veure les xiques d'Eduardo Escartí, quin paper és el que fan en Gavà els dies 10, 11 i 12 des de mes de maig. I si pugen de categoria, quanta és la diferència econòmica? La diferència econòmica és prou elevada, no? És que corren pràcticament tota Espanya. Sí? I ho veia... Sí, d'una a l'altra? Bueno, la nacional ja ho sabem. Sí, sí. Claro, sí, la nacional ja sabem que se dispara. Claro, claro, tu dones compte que... Però el segon, el tercer, segon... Claro. Dones compte, per exemple, el futbol sala té 70.000 euros en segon divisió, que és pràcticament... És una categoria semblant a la del futbol sala, al balonmano femení. 70.000 euros al mes. Té el futbol sala emitida al dia. No, no, a l'any, al mes. Home, és que jo estava repartint-ho entre els jugadors i tot. No, jugadors, molts jugadors no cobren. Si ve algú de fora, doncs cobraria els desplaçaments i poques coses més. Per això dic jo que no és el mateix a l'any que al mes. El deport ho guanyen els diners, els deportistes d'elit, Susana. I Miguel ho sap jo com tot el ballen. Quatre tenistes, quatre equips de futbol, quatre jugadors. Jugadors de segona B, guanya per mitjar i poques coses més. Jo volia repartir-ho entre tots perquè pense que deurien. Està mal arreglat, això és la veritat, perquè en el futbol de primera divisió sembla que, a mi no m'agrada, no? Que si no guanya el Madrid, guanya el Barcelona. Si no guanya el Barcelona, guanya el Madrid. I a mi m'agradaria que era un poquet igual que en Inglaterra, que a Inglaterra hi ha 4 o 5 equips que poden ser campions de Lliga en la Premier. Estan els dos Manchester, està el Chelsea, està el Tottenham. Són equips que entre tots, i si algun entra bé, perquè va ser el Leicester, va ser un equip molt honest de la Lliga inglesa, que en aquell entonces entrenava Claudio Ranieri, va ser campió. I així en Espanya, mirem, si no vol Barça, vol Madrid, i si no vol Madrid, vol Barça. Així ens passem totes les temporades. M'agradaria que era més competitivitat i que disputaren la Lliga 4 o 5 equips. Jo crec que seria doble bonica. Home, claro, i més interessant. I més interessant. A veure si entre tots ho arreglem un poquet, a veure si este nou president de la Real Federació Espanyola de Futbol, Rubiales, m'ho arregla o acaba de desarreglar tot. Alguna cosa més que afegir? Pues no, res, Susana, estarem pendents de tot el que corre aquest cap de setmana. Passaran aquest cap de setmana on ja podem dir moltes coses de com s'acabarà la Lliga. Falten 3 jornades perquè s'acabi la Lliga. I damunt tenim unes eleccions també que estan per allà davant. El dia 26 de maig. El dia 26. S'haurà acabat ja totes les competicions, quedaran les promocions, però les competicions oficials s'hauran acabat. I per acabar, el dissabte, el juvenil B de l'Alzira pot ser campió de Lliga en una victòria davant de l'Alcoià. I la pròxima temporada tindria l'Alzira un equip en la màxima categoria de juvenils, que és la Divisió d'Honor, i l'altre en la Lliga Nacional, si l'equip de Rubén Braco, que va estar entre nosaltres, i en este programa guanya a l'Alcoià, serà la pròxima temporada el campió d'esta temporada 2018-2019. Doncs moltíssimes gràcies, Pasqual García, moltes gràcies, Miguel Ribés, moltes gràcies als dos per haver vingut i compartir en mi això del tenis, el com ha anat, el futbol, i gràcies, Miguel, per tot. Sempre és un plaer vindre al programa de Susana i contar-vos a vostès un poquet del que és en el món de l'esport. A mi el dia que més m'agrada és dimarts, perquè estàs tu, Pasqual. Gràcies. Vale, doncs. Moltes gràcies. Anem ara uns minutets de publicitat i tornem de seguida. Fins ara.